que és la Generalitat de Catalunya, que té el plànol i la fotografia de tot el territori de Catalunya, i per tant diu, escolti, mirin, aquí podem créixer industrialment, allà podem mantenir-ho en verd, allà baix podem fer-hi un pla, podem fer-hi un parc agrari, aquí baix podem fer-hi el que sigui. Aquesta fotografia no la tenim als ajuntaments un per un, la té la Generalitat de Catalunya en els plans territorials, i aquest pla territorial metropolità de Catalunya el que diu és que Llinars del Vallès continuarà estant protegit amb la seva majoria, amb la seva major part, però la connexió que ella parla d'aquesta connexió, que no és veritat perquè en tot surt hi ha un polígon exactament de 33 hectàrees abans d'arribar a la d'això de dalt, i per la part de dalt hi ha tota la urbanització del FOU, per tant és un espai que ens agradi o no ens agradi, ja està entre zones residencials i urbanes. El pla territorial de Barcelona, el pla territorial metropolità, el que diu és que serà un àmbit de creixement, de sòl preventiu i de creixement futur pel creixement del nostre país. No així, per exemple, la plana que queda al nord, la plana que queda cap a Sant Antoni de Vilamajor i Sant Pere de Vilamajor. I jo crec que està bé això, que fem això, perquè si no volem el quart cinturó pel nord, que som dels que no el volem, nosaltres, saps què vull dir? Perquè trinxa tota la plana d'això, en algun lloc 4 haurem de tenir els creixements. I el lògic és que els creixements estiguin on hi ha les vies de comunicació, l'autopista, el gas, el gasoil, saps què vull dir? On hi hagi el tren d'alta velocitat, on hi ha el tren de mercaderies, i per sort o per desgràcia, això ja és una qüestió que aquí no m'hi ficaré, nosaltres estem allà, Llinars del Vallès estem allà, no? Per tant, ens agradi o no ens agradi, en aquest moment actual, a mi, escolta, el meu poble m'agrada com està, com aquell que diu, ens tocarà una o altra, doncs, tenir creixement. Si ho fem ordenadament, ho farem bé. Si ho fem desordenadament, ho farem malament. O sigui, no s'hi val amagar el cap. Parlant de vies de comunicació, volia introduir també el tema de la mobilitat, que és una altra de les crítiques o dels temors que té la plataforma davant d'aquest circuit, i en aquest cas concret també l'Ajuntament de Cardedeu, el tema de la mobilitat. Sí, jo abans, de totes maneres, voldria fer un petit incís perquè ho volia esmentar. És a dir, nosaltres com a plataforma també hem fet al·legacions contra el Pla Territorial Metropolità de Barcelona. Perquè entenem que aquest model de creixement, com esmentava el senyor Pujol, doncs en alguns àmbits segurament és aladient, però en altres és molt agressiu. És a dir, d'alguna manera està consolidant un model de creixement en el Vallès Oriental de l'estil del Vallès Occidental. És a dir, si tenim tots molt clar la imatge de com és el Vallès Occidental, com ha quedat ocupat en el territori i com està detrinxat, doncs el que s'està proposant és justament el mateix en l'oriental. Tot s'ha de dir que els mateixos redactors del pla territorial ja van dir en el seu moment, en xerrades que jo personalment he pogut assistir, que clar, és un model basat en el creixement que teníem abans de la crisi econòmica, i per tant és un model absolutament expansiu. Aleshores, clar, un element que també hem introduït és estem d'acord, o la plataforma planteja, estem d'acord en perpetuar aquest model de creixement que tots veiem claríssim que el que ha fet és ocupar el territori, enformigonar-lo, i que bé, ens està portant, tots plegats estem contribuint a la crisi ecològica que estem començant a patir. És un model que creiem, en som crítics, no diem que no hem de créixer i com diu el senyor Pujol volem mantenir la foto fixa, no és cert, simplement que ara actualment tenim prou eines i prou coneixement per aquest planejament tan expansiu, aquest planejament urbanístic tan expansiu, doncs començar-li a canviar no només la cara sinó els continguts. I un dels aspectes que nosaltres al·legàvem en aquest pla territorial és que no enteníem com davant d'un parc natural, si no recordo malament la xifra de 34 quilòmetres d'amplada, que és el parc del corredor Montnegre, li situarem una zona que va de Sant Agnès de Malanyanes fins a la Batllora a Sant Celoni, de 14, 15, 16 quilòmetres, que serà tot edificat. És absurd. Vull dir, és un plantejament molt dur envers el territori, i per això nosaltres com a plataforma hem fet al·legacions també a aquest pla territorial. I aleshores, tornant al càrting i a la mobilitat, a la mobilitat, doncs una de les coses que hem vist en el projecte
és que la mobilitat que proposen, que plantegen, no la compartim. És a dir, sempre en aquest projecte es parla de que mai es sobrepassarà les 1.600 persones per dia. Curiosament, xifra que situa bastant per de sota de les 2.000 persones per dia, que a partir d'aquesta xifra el decret de mobilitat generada obliga a fer un estudi molt curós de mobilitat generada. O sigui, posem en dubte aquest valor de 1.600. Vostè creu que se superaran les 2.000 visites al dia? Sí. Sempre ho esmentem. Una de les al·legacions que va fer el propi Ajuntament de Cardedeu situava aquest número bastant per damunt, és a dir, situava entre 13.800 persones per dia fins a 4.000 i pico, en funció si de les grades estaves de peus o assegut. És a dir, que el volum de persones que utilitzaran aquestes instal·lacions és molt important. I això generarà un problema molt important al municipi, al nostre municipi, per l'elecció del recorregut que es planteja des del propi projecte. Passarà per una zona, un carrer residencial de la urbanització de Sant Josep i després pel carrer Granollers, que és de Llinars, que és un sector que justament ara, com molt bé esmentava, passarà just al costat d'un casal de la gent gran i centre de dia, i que serà un sector residencial que s'està desenvolupant. Tornarà per la antiga comarcal 251 i aleshores sí que entrarà. Però, evidentment, això és el recorregut plantejat des dels que venen de l'autopista i els que venen des de Granollers i els que venen des de Vic, des d'altres àmbits territorials que no vindran per l'autopista, doncs passaran per Cardedeu. Això ens sembla que serà el més lògic. Fins i tot, si tu busques quan condueixes aquests buscadors de recorreguts, doncs el més ràpid és justament passant per Cardedeu. A veure, la mobilitat serà molt important, almenys així ho veiem nosaltres, i ens agradaria que es trobés alguna solució, perquè si això s'acaba fent, doncs és un problema, tant l'acústic com el de mobilitat, que s'haurà de resoldre perquè produirà molt impacte sobre les persones que hi viuen, i ens sembla injust. Senyor Pujol, hi haurà més de 1.600? Jo crec que no. Jo crec que no, perquè aquest és un esport minoritari, bàsicament, per tant, els dies de cada dia hi haurà escoles. Acabem d'inaugurar una piscina en la mateixa línia de la C251 en la que hi ha 2.500 o 2.200 abonats. Escolti, no ha causat cap problema de trànsit. Està allà mateix a tocar, m'entens o no? El dia de la festa major a Llinars, el dia que venen a la festa major i que ja venen a l'orquestra, posem entre 1.000 i 1.700 persones que venen a veure el concert que venen tot arreu. Escolta, és un dia puntual i la policia té de fer una mica més d'esforços, però no passa res, entens o no? No estem parlant del circuit de Catalunya amb 100.000 persones o 150.000 persones, estem parlant de com a molt 1.000, 1.200 persones, 1.500, un dia màxim 2.000 persones, cap problema. Però és que a més s'equivoquen amb una cosa els que diuen la mobilitat, és que no necessitem l'Ajuntament de Cardedeu, els de Llinars. És que la C251 no és la C251, és que la C251 és Avinguda Pau Casals. I per tant, si en un dia de competició tanquem en el pla morató la carretera i girem enrere, l'alcalde de Llinars té tota la facultat per fer-ho. Per tant, és que no hi passarà ningú per Cardedeu si vol l'Ajuntament de Llinars. No necessita ni els Mossos d'Esquadra ni necessita la seva policia municipal. No ho hem fet perquè no es tracta de fer-ho, però si un dia volen la demostració fefaent que es pot fer, no hi ha cap problema. Posarem la policia municipal allà dalt al camp al pla morató i farem recular els cotxes. Estem a casa nostra. És per això que no necessitem un pla de mobilitat. És per això que el pla de mobilitat ens el tenim que ordenar dintre del propi municipi. I és el que hem fet. Per tant, el dia que hi hagi una assistència més alta, tenim tot el sector industrial del Mogent, que hi ha un pont que es pot passar a peu i que està exactament a 5 minuts del circuit hi haurà, i en el que hi ha 1.500 aparcaments de cotxes i que normalment els dies de competició seran un dissabte o un diumenge, per tant que el polígon està buit i que els aparcaments està buit, que els farem aparcant allà i que solament passaran pel carrer Granollers els cotxes que vagin pròpiament en el circuit amb els corredors. Una cosa que es poden reduir a 200 persones, a 300 persones amb els acompanyants i les famílies. I els espectadors els deixarem tots en el polígon del Mogent i els farem pujar a peu. Hi ha exactament 5 minuts. Bastant menys que no pas quan deixes el cotxe i te'n vas a veure una prova de Fórmula 1 o quan te'n vas a veure el camp del Barça.
no és un problema.